La seva història és coneguda des de ben antic. Vostè és el protagonista d'una rondalla, el gegant del romaní. La conten de pares a fills, d'avis a nets, durant generacions i generacions. I aquí afirma que vostè vivia als barrancs de la Carrasqueta i als pinars de la Serra dels Plans. I aquí el situa a la Mariola, a l'ombria de la Font Freda i a les penyes del Buixcarró, a tocar de Banyeres i Bocairent. Però s'equivoquen! La meua terra eren i seran les muntanyes d'Alcoi, per sempre. El senyor Enric Valor, escriptor de gran anomenada, el va immortalitzar en una de les seues rondalles valencianes. Ignore quines fonts va poar eixe escriptor i a quines orelles va parar atenció. Però la seua versió de la història no s'assembla gens ni miqueta a la realitat. Em retrata com un malvat. I no és així? Clar que no! De tots els gegants valencians, Esclafamuntanyes, Arrancapins, Plegallana, Rodolà, Tombatossals, Ferrobràs, l'ogre de la caputxa negra, jo sóc el més innocent i el més ben intencionat. Segons la versió oficial de la història, popularitzada per Enric Valor, la primera persona que va saber de vostè va ser un forner de Benifallim. Ah, sí, els forners, antigament, encenien els forns amb llenya. Si no tenien diners per a pagar els llenyaters, ells mateixos anaven a buscar-la. Això feia seguit aquell forner de Benifallim. Un home ja gran, de vora 60 anys, amb 3 fills, més alts que un campanar, més redons que un meló d'Alger i més gossos que un pont. Aleshores, el forner sí que va existir. Clar que va existir. Sovint, jo guaitava el pobre forner estirant el burro, serra amunt, serra amunt. Una nit, jo descansava a la cova foradada. En aquell punt, les roques mil·lenàries formen un amfiteatre natural que... Torne a la història, per favor. No siga impacient, dona. A mi m'agradava encendre un bon foc i adormir-me contemplant les pintures rupestres que brillaven per tot. Aquella nit, fora, bufava una tramuntana passejada per les primeres neus de l'Aitana. Jo em gitava sempre de manera que el cap tapava l'entrador de la cova, per evitar corrents d'aire. Becava confiat, a cor que vols, cor que desitges. En això, vaig notar que m'estiraven els cabells. A la primera estirada, vaig avisar. Si m'estires els cabells, me n'eixiré amb ells! Normalment, amb la veu de barranc n'hi ha prou per espantar els curiosos i que em deixen en pau. Però no havia acabat de parlar que vaig sentir una altra estirada, més forta. Si m'estires els cabells, me n'eixiré amb ells! A la tercera em van torrar del tot. Em vaig alçar d'una revolada i de molt mala lluna. En traure el cap rabiüt pel forat de la cova. Qui pensa que em vaig trobar? Qui? El forner de Benifallim. El pobre home havia confós els meus cabells amb un matoll de romer i me'ls volia tallar per encendre el forn. L'home demanava disculpes. Ai, perdona'm, senyor gegant. T'has fet barber en lloc de forner? On vas a estes hores per la serra? Ai, gegant del romaní. Els meus fills no en fan ni un brot. Mengen més que una revolta de riu i em donen més faena que 10 porcs solts. Ni volen estudiar ni treballar. Se m'ha acabat la llenya del forn i quan els he demanat ajuda, saps què han contestat? Pare, treballa vostè. És obligació seua criar-nos. Quina poca vergonya! Falta de vara! Adolfet, el menut, és l'únic que de tant en tant demostra un poc d'espenta i coneixement, però va camí de perdre's i ser un manta. L'exemple dels germans. Vols dir? Per què no me l'envies? Precisament
Busque qui m'ajude al castell. Li anirà bé passar una temporada fora de casa. Emporta-te'l, i fes-lo un home de profit i de trellat. I què va fer vostè amb el xiquet? Per ajudar-lo me'l vaig quedar. Qui em manava a mi? A la primera que va obrir la boca, el vaig filar. Bona ferramenta m'havia tocat. Escolte, senyor gegant, quan esmorzem? Aquell jovenet era un espavilat. Escolte, senyor gegant, quan dinem? Quin descarat, l'Adolfet. Soc de geni curt i em vaig tindre prou i massa. No callava ni davall de l'aigua. Em va fer el cap com una nit de trons. Al final li vaig lligar un mocador a la boca, fins a eixir a la cala del llop marí. Sobre un dels penya-segats vaig cridar la meua barca, amb el nom secret que només jo coneixia. En pujar, els rems cobraren vida en escoltar la seua cançó. Abans de pondre's el sol, vam atracar a l'illa d'aniràs i no tornaràs. Té casa allí vostè? Casa no, castell. Allí vivia jo amb la filla d'uns amics, Enriqueta. Sa mare la va fer fora de casa per carassera, festereta i malfaenera. I també se la va quedar vostè? Sí. Jo, pobre de mi, la vaig arreplegar al castell. Era única per a manar, cridar i protestar. I vaig pensar que un poc de companyia amb un jove de la seva edat li aniria bé per calmar-la. I? Errada! No imaginaríeu els desgavells que em van organitzar, l'un i l'altre. Quin desficaci! El meu pobre castell semblava una plaça després de la festa major. Adolfet i Enriqueta eren com la corda i el poal. Vinga d'anar-se'n de festa per la marina i demanar-me diners. Que si a la vila, que si a Benidorm, que si a Altea... Vinga, Adolfet, paga't un parell de casalletes. Pague jo esta ronda, però tu pagues l'altra. Me cago en la sombra! I no podia fer res per llevar-se aquells dos joves de damunt? Va arribar el dia en què no vaig poder més. Un dia van eixir de festa, a les fogueres de Sant Joan, i jo vaig tancar les portes del castell a pany i clau. Vaig passar una corda al voltant de l'illa, me la vaig lligar a la cintura, vaig pujar a la barca i, rema que remaràs, me la vaig endur ben lluny. Aquells dos dimonis no la trobarien fàcilment, ja s'espavilarien. En acabant, me'n vaig anar a viure a les benvolgudes muntanyes de l'Alcoià. Volia fugir dels curiosos i volia buscar la soledat. Va decidir aïllar-se del món? Sí, en efecte. I l'aïllament em va fer caure en el major perill que amenaça les criatures de llegendes i rondalles. I és que, en ocultar-me a la muntanya, la gent em començà a oblidar. Deixaren de contar històries sobre el gegant del romaní. A mesura que morien les persones que les coneixien, s'emparava de mi una sensació estranya. Entrava més i més son, fins que en morir l'últim vellet que coneixia la meua història verdadera, em vaig quedar adormit per sempre a la cova foradada. Van passar els anys, van passar els segles, fins que, un bon dia... Si m'estires els cabells, me n'eixiré amb ells. Qui parla? Sí que estaven agarrat el Romer. A veure si ara... Si m'estires els cabells, me n'eixiré amb ells. A la tercera estirada em vaig alçar. La claror m'enlluernava. La calentor del sol em reconfortava. Quant de temps havia dormit? No s'hi veia ningú. Ei, que em xafaràs! Vigila per on vas! Em vaig enfilar a una penya, d'un bot. Què era allò? Era una rata? Era un dollet? No!
Una xiqueta de cabells rossos i ruix m'observava encuriosida. Bon dia. Em diuen Carme. I a tu? He preguntat que com et diuen. No me'n recorde, xiqueta. He passat tant de temps dormint que se m'ha oblidat. Jo diria que eres un gegant. Per la mida, més que res. Sí, fa l'efecte que sí. I per la forma com t'he trobat, em ve al cap una rondalla que em van contar fa poc. Tu has de ser el gegant del romaní. Aquell nom a mi em resultava familiar. Escolta, qui t'ha contat la meva història? Bertolina, una iaia del poble on passa l'estiu. Penàguila, darrere d'aquelles serres. Te l'explique? Carme em va resumir la rondalla del gegant del romaní. Em van espantar els colors amb què em pintaven. Com hi ha món! A tu t'han contat un rastre de mentides, quina més grossa que l'altra. Per què? Per què hauria de segrestar jo xiquets? No em fan gens de gràcia. I endur-me'ls a un castell? Fuig, fuig, quanta faena! Carme? Carme! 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 Ui, són els pares. Hem vingut a veure les pintures i collir les herbes de la salut. Ens ho han recomanat a la casa rural. Saps què? La meva habitació té el mateix nom que tu. Es diu El gegant del romaní. Me n'he d'anar. Per què no proves de passejar per les muntanyes? Potser t'ajudarà a recordar qui eres. I vas seguir el consell? Sí que el vaig seguir. Els dies següents vaig rodar per la contornada. Les valls, les serres i els barrancs eren els de sempre. Però el món havia canviat un no dir. Jo no em treia del cap la conversa amb la xiqueta. Que jo era el protagonista d'una rondalla. Això ho havia d'aclarir. Vaig decidir fer una visita a Penàguila. A la vesprada, mentre esperava a la coveta a fumar, vaig sentir veus. Caram, Maria, què deu ser això que treu el cap al fons de la cova? Ai, no ho sé, Joan. Té uns cabells d'esbarcer que fan feredat. Em vaig incorporar d'un bot. Qui es pensaven aquells dos per clavar-se amb els meus cabells? Eren un matrimoni jove. Em miraven amb sorpresa, sense el menor rastre de por. L'home sostenia un full plegat a les mans. Joan, tu creus que això és un gegant? Segons el fullet de la ruta de les llegendes, som a la coveta a fumar. Així no hi ha cap gegant. A tot estirar, un dimoni fumador. Vostè qui és? Forma part de la ruta? Sóc el gegant del romaní. Ai, mira, em sona. No és el nom de l'habitació de la xiqueta, Joan? Ai, permetem que el felicite. Una disfressa molt ben aconseguida. Què diu de disfressa? Sóc un gegant de veritat. Va, no s'ho prenga la valenta. Al poble direm que ens ho hem cregut perquè li renoven el contracte, Maria? No patisca. Ara que, si em permet un comentari, ha de millorar el vestuari. Eixa roba està feta a pèntols, cau a trossos. Ja sabem que ogres i gegants no es llaven, però és innecessària una pudor tan eloqüent. I els cabells? Per a vostè, bon home, ja ves els cabells i ja que està dutxes tot sencer amb esta mostra de xampú. Després apliques la colònia. Si li agrada, se'n compra més. Està d'oferta. Tornem a casa, Maria. És hora de sopar. I tenim Carme solta, jugant pel carrer. Vaja, paperot! Em vaig quedar parat i mocat, de pedra i de pasta, amb el tubet i la colònia a les mans, mentre el matrimoni baixava la costera de la cova i em deia adeu amb la mà. Allò era intolerable. Quina falta de respecte! En quina classe de món havia despertat? Em canviaven la història. M'acusaven de malfactor. Em tractaven de porc. No ho podia consentir. Però aquella nit sabrien qui era el gegant del romaní. I què va fer? Vaig esperar que es gitaren. Quan totes les finestres van restar a fosques i la casa en silenci,
Em vaig esmunyir cap a la finestra de l'habitació del matrimoni. Vaig obrir el finestral amb compte i vaig traure el llit per la finestra, amb el matrimoni adormit. I amb molta suavitat vaig deixar el llit enmig de la plaça. Em moria per veure la cara del matrimoni en despertar l'endemà. S'emportarien un bon ensurt. Imagina't! Joan, obri l'ull. Ens han tret de l'habitació i ens han deixat a la plaça. Ui, mira, Maria, el que han escrit a la plaça, amb pedres de riu. Quina faenada! Si llits, el gegant del romaní. Un pensament admirable. Hem de felicitar els responsables. Un detall impagable. Traure el llit i premiar-nos amb una nit d'estiu a la llum de les estreles. Imagina si els deu haver costat baixar el llit per les escales de la casa rural. Com s'ho han fet sense despertar-nos? No ho sé, Joan. Els hem de donar una bona propina abans de tornar al coll. S'ho treballen. No em vaig poder estar de cridar des de dalt del campanar. Ei! He sigut jo, el gegant del romaní! Ai! Gràcies, Perla! Infinitament agraïts per una nit tan romàntica i exòtica. Baixe si vol i el convidem a un cafenet per a esmorzar. I lleves la disfressa eixa, deu suar més que un porc. M'imagine el seu cabreig. Ai, dona, és que ja tenia els nassos plens. Havia arribat el moment d'adoptar una solució dràstica. Vaig raptar Carme i vaig baixar a comprovar la reacció dels pares. Prenien un bany a la piscina del poble. Oi? Mira, Maria, ens han llançat una noteta. Què diu? M'hem portat la vostra filla Carme a la serra. I no vos la tornaré fins que crideu ben fort creiem en el gegant del romaní. Per l'amor de Déu, Joan, quantes atencions! Quines finestres tenen en este poble amb els turistes. S'han emportat la xiqueta de campament perquè descansem d'ella uns dies. Jo no pense preguntar per ella almenys fins la setmana que ve. T'imagines quina tranquil·litat? Sí, igualet que de Novensans. Això és fomentar el turisme. Ara mateix faig una piulada al Twitter. #Coixinet gegant del romaní. Tu sí que eres bo. Eixa sí que és bona. Vaig tornar a les ruïnes del castell amb l'ànima als peus. Vaig seure sobre una penya, amb el sac davant. La xiqueta pegava puntellons i vaig descordar-la. Què ha passat? Res, ja te'n pots anar. Els teus pares no tenen remei. Mai de la vida em creuran. El millor que puc fer és amagar-me en una cova i adormir-me per sempre. No són bons temps per a llegendes. Seria diferent si aportares alguna prova. A la rondalla saps de màgia, per què no fas un truc? Ja no me'n recorde. He oblidat moltes coses, també la màgia. I si preguntem a la iaia Bertolina? És que em conta la teua rondalla l'altre dia. Té més anys que la Picor i coneix un sac d'històries. Si algú pot ajudar-te, és ella. I què van fer vostè i la xiqueta? Què havíem de fer? Vam anar a visitar-la. Bon dia, iaia Bertolina. Xica, què fas ací? De visita. Se'n recorda de la rondalla que ens contà l'altre dia? Sí, la del gegant del romaní. Mire, li'l presente. Ai! Es va espantar de veure'l. El crit de Bertolina el sentiren a la veïna Cosentaina i al cim del Mont Cabrer. Em va reconfortar que, almenys, aquella dona s'espantara de mi. Carme va detallar la meua situació. I dius que has perdut la memòria? I no te'n recordes on tens el castell?
ni com fer encantaments. Sí, i és un problema, perquè sóc la riota de la gent, i jo vull que em respecten, com abans. El passat que se'l menja el gat, el present l'anirem fent. El bé buscar-lo, el mal esperar-lo. I això què vol dir, iaia? Ai, Carme, en la rondalla El gegant del romaní, el protagonista demana consell a la seua iaia. Ella li dona una pedra d'encendre el foc i l'envia on tot va començar, a la serra del Rontonar. Jo vos envia al mateix lloc i vos done estos prismàtics. Pugeu a la Font Roja i des del punt més alt, al menjador, esteu atents a qualsevol pista que vos donen les muntanyes. Heu de confiar en la màgia de les històries. Ens posarem en marxa de seguida. Ja hem arribat. I veus res d'especial, gegant del romaní? Ni amb els ulls de punta, Carme. Aleshores no va servir de res el consell? Calle i espere. En aquell moment ens cridà l'atenció el vol d'una àguila de panxa blanca. On deu anar eixa àguila? Segueix-la amb els prismàtics. Va dreta a la cava Coloma. No, ha baixat al mas de Tetuán. Sense més pista que aquella, la seguirem. Ja a les ruïnes del mas vam sentir una cridòria. Una àguila es barallava amb un gos per una cabra morta i entre els dos tronava la veueta d'una formiga. Jo l'he vist la primera, des del cel. La carn és meua. Vés-te'n a l'ample. Vaig esquinar altra. Ni te ho penses. Jo he olorat la carn abans que tu la descobrires des del cel. Fuig i cama. D'això res. Poca vergonyes. Jo ja estava ací quan l'heu olorada i l'heu vist a vosaltres. Aprofitats. Com sóc una formigueta no m'havíeu vist. Gegant! Eixa escena és idèntica a la de la rondalla del gegant del romaní. Deixa'm fer. La veritat és que si no interveníem, acabarien com el ball de Torrent, agarrotades. Carme decidí repartir la cabra igual que a la rondalla. En comptes de barallar-vos i matar-vos mútuament, useu el cap i acordeu una solució satisfactòria per a les tres parts. Hi ha menjar de sobra. L'àguila es quedarà amb els budells i els òrgans interns. Se'ls menjarà amb el bec. El gos, el més gran i amb bones dents, es quedarà la carn. I tu, formigueta, amb poc n'has de tindre prou. Agafa el cap i com que eres xicoteta, et claves per dins i vas repelant. I va anar bé? I tant. Els tres animals avingueren a raons. Ens van preguntar què fèiem en aquelles soledats, dalt de la serra, al ple de l'estiu. Els vaig explicar qui era i que provava de recuperar la memòria. Tu eres el gegant del romaní? Ma mare em va contar la teua història quan era un pollet. Prengueu una ploma de l'ala. Quan la tragueu i digueu «Fes-me àguila», vos convertireu en un àguila com jo. Que mon pare també m'explica la rondalla. Vos regale un pèl del llom. Quan el tragueu i digueu «Fes-me gos», vos tornareu un gos com jo. Prengueu una antena. Quan la tragueu i digueu «Fes-me formiga», vos tornareu una formigueta com jo. A més, com que m'heu caigut simpàtics, us diré on hi ha l'entrador del túnel del gegant del romaní. En té uns quants. Bonica. No la vaig abraçar per por d'esclafar-la. L'entrada era a la cova gelada de la Font Roja. Només vaig haver d'alçar una roca per obrir-la. L'interior era a les fosques. Carme i jo vam cridar «Fes-me formiga!» i ens convertirem en un parell de formigues roges, grosses i lluentes. Ens orientàvem perfectament a la foscor i, a més, corríem com dos donyets. Les galeries eren un autèntic laberint, però em van vindre a la memòria tots els camins. En migdia
vam sentir la remor de les ones del mar i distingirem el rodal de llum de l'eixida, la cala del llop marí al Campello. I ara què? En la rondalla tens una barca màgica que et du a l'illa. Ara va de bo! Per a què necessitem una barca si podem volar? I cridarem, fes-me àguila! Ens convertirem en un parell d'àguiles, una immensa i l'altra menudeta. Ens enlairarem fins als núvols i rodant i planant, descobrirem una illa enmig de la mar. Sí, la vaig reconèixer al punt. Els ulls se m'ompliren de llàgrimes. Era l'illa d'aniràs i no tornaràs. Només que ara... Com és que hi ha tanta gent a la teua illa? A la rondalla era una illa deserta. No ho sé, Carme. Baixem i fem un col d'ull. Tot això és molt estrany. Per a no cridar l'atenció, em vaig convertir en gos i caminava al costat de Carme. Aquella illa estava plena de turistes, de gom a gom. El meu castell s'alçava al centre de l'illa, convertit en un hotel. Quin deliri! I vam entrar com 2 clients més. Disculpe, em fa gràcia. I què va fer? Riga, dona, riga. Vaig decidir recuperar l'aspecte de gegant. I a grapallades i cols de peu ho vaig trencar tot. Els turistes fugiren, els cambrers s'amagaven davall de les taules, els banyistes cridaven enmig de la pluja de meteorits. I al final el vaig trobar en una rajola de terra, on abans hi havia la llar. Tenia amagat el meu llibret de màgia. Home, a tu et volíem veure. Enriqueta! Sí, és el gegant. Fa 300 anys que vas fugir. La Dolfet. 300 anys que treballem de valent, el Fava Este i jo, per sobreviure. Hem hagut de muntar un hotel per a no morir de fam. Ara que ja has tornat, tot serà com abans. Au, ja pots moure els ditets i fer un encantament. El dinar està per fer i hem d'alimentar 300 clients. I en acabant, talla l'herba del jardí, arregla la depuradora de la piscina, posa a punt les 250 habitacions, pinta la façana... Sí, home, i què més? Cametes en valguen. Carme, digues, fes-me àguila. Fes-me àguila! En un no res, ens transformàrem i fugírem d'aquell infern. A partir d'aleshores, viuria tranquil·lament a les meues muntanyes de l'Alcoià. Recuperada la màgia i la memòria, em sentia amb energia i il·lusió renovades. A més, a l'Alcoià estaven molt devanits per la meua tornada. I és que cada poble té les seues històries particulars, com una part més de la seva identitat, sobre dracs, encantades o gegants. Però ara, jo ho tinc molt clar. La meua terra i la meua gent és esta. La terra del gegant del romaní. Moltes gràcies per concedir-me l'entrevista, senyor gegant. Ha estat un plaer.